El Club Tenis Taula Ganxets ha anunciat el seu sisè i, si res no canvia, darrer fitxatge per aquesta pròxima temporada. Es tracta de Nicoleta Stefanova, jugadora italiana de 38 anys i que al llarg de la seva carrera s'ha proclamat 11 vegades campiona del país transalpí. Actualment és internacional absolut amb la selecció nacional italiana, amb qui aquest mateix estiu ha guanyat la medalla de plata per equips als Jocs Mediterranis celebrats a la ciutat algeriana d'Urà. També ha tingut dues participacions olímpiques als Jocs d'Atenes 2004 i Pequín 2008. Stefanova tanca el llistat de fitxatges dels ganxets, que compta amb quatre palistes internacionals: l'holandesa Britt Ireland, la jugadora de Hong Kong Lam Yi, la xilena Paulina Varga i la portuguesa Inés Rodríguez. També procedent de Burgos arriba Elvira Rat, que se suma a les renovacions de Sara Ramírez, i la brasilera Jessica Yamada, que ja van competir amb el conjunt reusenc la passada temporada.